Jordi. T'atreveixes a seure allà dalt? No? Esclòs. No facis mal, eh? No facis mal. Però no facis mal, eh? Sí? Doncs no t'hi posis. Ei, no et facis mal, eh? Et fas mal o què? Segur, eh? Agafa't fort. Vale! Ara que t'ajudi. Ara veniu cap aquí, veniu. Aneu-se col·locant. Vamos, Eva! Ara el selfie. Tapes, tio! Que condena! No sale! Merci, Eva. Ei, no teniu set. Ningú.